Els professionals de gestió i serveis, els administratius dintre de l'atenció primària han sigut els que més han evolucionat en la seva tasca diària en els últims 10 anys de feina. Per tant, nosaltres també el que veiem és que aquesta figura de l'administratiu, el personal de gestió i serveis, encara ha d'evolucionar més, implicant-se molt més amb les tasques assistencials, amb el procés assistencial d'atenció primària, fent de referent per la població que atenem en els centres d'atenció primària i participant i implicant-se en l'atenció de la població dels seus centres d'atenció primària. En els últims anys, el rol dels administratius sanitaris, sobretot des de la vessant de l'hospital, està canviant molt, perquè en un principi està orientat més a les pròpies feines administratives i inclús, podríem dir, a una servitud en els professionals, i ara tant els professionals assistencials com els propis administratius estan centrats en el malalt. Jo crec que el fet de que cada vegada més la metodologia de processos envaeixi positivament als nostres hospitals fa que tot això estigui centrat en el que és el nostre client principal, que és el malalt. L'administratiu sanitari ha de seguir avançant en una línia que ja està molt endegada, que és la integració en el procés assistencial. Això vol dir que l'administratiu sanitari tindrà cada vegada un pes més important en el que és la part assistencial. Tenim la tendència a distingir entre professionals sanitaris i no sanitaris de la nostra organització. Al meu entendre, clarament, l'administratiu sanitari és un personal sanitari. Per tant, per aquesta raó, us animem a que participeu en aquesta jornada en la qual podreu veure iniciatives que van clarament en aquesta línia.